Este dimarts també volem proposar-los un delicat passeig per l'amor, el desig i el desamor. És el que fa Josep Manel Vidal en El teu nom és un ésser viu, el seu primer llibre de poesia. Com t'ho podria dir, perquè em fos senzill i em fos veritat. Dir-te que, de vegades, em cou aqueixa taca rogenca que tinc al bell mig del palmell de la mà dreta. Josep Manel Vidal ens diu en els seus versos tot el que la memòria, desordenadament, li ha anat dictant mentre passa la vida. En El teu nom és un ésser viu, fa i desfà camins, parla d'amor i de desamor. Amaga aquella passió infinita que tot ho crema darrere d'una serenor que l'edat ens atorga i que impregna el poemari d'una exquisida melangia. Si perfilem els poemes, trobem la força que en ells pren cada objecte fins a fer-se viu. La persona a la que estimes o per la que sents alguna cosa sempre deixa vives totes les coses, les vivifica, no?, d'alguna manera. El teu nom és un ésser viu, per això, perquè els objectes, els moments, les coses que veus, tot això acaba recordant-te, en certa manera, a la persona a la qual encara viu dins de tu. Una coixor que s'eternitza més enllà de la raonable distància del temps. I així es perpetua, i en aquest temps Josep Manel s'enviu el nom arreu i potser a deshora, mentre fila i desfila la xarxa imperfecta de les emocions. És una de les tornades més esperades.